Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies per venir a compartir una estona per parlar de Barcelona. Les imatges parlen per si soles. Anar cap endarrere o construir el futur. Mireu al vostre costat. Mireu-nos a la gent d'aquesta sala. Un de cada 3 de vosaltres vol marxar de Barcelona. I això no pot ser. Per què em quedo a lluitar per aquesta ciutat? I la resposta és molt senzilla, perquè estimo Barcelona i lliurarem aquesta batalla. Gràcies.